Com molts ja sabreu, nosaltres de 2 a 5 estem davant de l'Ajuntament cada divendres per lluitar contra el canvi climàtic, ja que nosaltres pensem que no es prenen suficients mesures per combatre el canvi climàtic, no només aquí a Tordera, sinó a nivell mundial. I llavors la nostra iniciativa surt d'una noia que segur que tots heu escoltat parlar d'ella, de la Greta Thunberg, que ella farà uns 2 anys o així va començar a informar-se sobre el tema del canvi climàtic i ella va entrar en depressió i llavors va decidir començar a actuar i va començar a fer això dels Fridays for Future i nosaltres vam seguir la seva iniciativa. I sempre intentar anar a comprar als mercats o les botigues i abandonar els grans supermercats que tenen tota classe de verdures, tota classe d'aliments envasats en plàstic i començar a agafar les verdures i les fruites en les nostres bosses. Que aquí ara us explicaré les bosses. Ara està molt de moda l'ecologisme i tot, i doncs ara tots els supermercats tenim bosses biodegradades i de paper. I la gent diu, bueno, doncs millor, no? Sí, està bé. Davant d'una bossa de plàstic o una bossa biodegradable de paper, sempre la biodegradable de paper, però sempre molt millor sempre la de tela. La bossa de tela et dura molts més dies perquè si la cuides bé la pots mantenir anys i a més que totes aquestes bosses, a part que les de paper són molts arbres talats i és molt de consum de paper, les biodegradables porten tota una fabricació darrere molt potent amb químics, no tanta com la de plàstic, però continua sent molt perjudicial. Si anem sempre amb la nostra de tela, doncs molt millor per al planeta. Doncs hem recollit molta brossa, però sobretot llaunes, Coca-Coles, envasos de llaminadures, o sigui, em sap greu, però penso que més aliments que pren el jovent.